vostè aquí, això no s'ho vol mirar. Vostès ho diuen amb tota la cordialitat, el balanç dels anys del tripartit. Vull contestar també al senyor Montilla una cosa important. Què diuen fer el balanç del tripartit? Vostès han teòricament governat o han estat en el govern, segurament és una mica diferent, i ara han de passar comptes. No hi estaven acostumats a passar comptes. Des del govern no, però ara ho han de fer des del govern, perquè són vostès. I ja és tota la posició. Ara ho dic, deixi els 23 anys, els 23 anys són històrics. I per cert, bona història. I quan no estem en un debat d'aquest tipus, vostès mateixos ho reconeixen, perquè ara es dediquen a anul·lar sempre la constitucional, Pot posar en qüestió la Constitució, tremendo. Ah, sí? Extraordinari. Ah, sí? Extraordinari. Aleshores, ara haig de contestar. Dic, senyor Pitti, miri, les Avui és molt interessant, perquè resulta que si les coses no m'agraden, déu-n'hi-do per parlar de coses. Permeto no deixi acabar amb una cosa molt important. Jo respecte Posar en qüestió la constitucionalitat de l'Estatut evident, d'autonomia. ja ho han fet, però Ja ja està. no hi ha pas diferència. Ja es plantegen ara, per exemple, a partir del que suposen les polítiques socials, perquè estàvem parlant de qüestions com el Pacte Nacional de l'Educació i moltes altres consideracions. Comença el torn del senyor